Bona nit, Xavi. Bona nit. Eh, et volia demanar pel, pel treball de l'equip en pilot, avui. Hem, hem vist moltes fases de control, de fluidesa. Mm. Eh, Els processos del primer i el tercer gol són processos elaborats, que acaben amb rematades gairebé des de l'àrea petita. I la influència que, que, que tenen, eh, o que han tingut, eh, la, la, la novetat de Christensen en, en tot això, i la mirada i la sortida neta de Covarsí, que fa la sensació que a l'hora de triar el moment de passar de, de, de triar l'home lliure és un jugador que fa la sensació que tingui, no sé, el doble sí. d'edat del que té Sí, amb sí, Cobertier fèiem broma ara que semblava que tenia, no sé quants anys l'Andrés, el, el preparador ha dit que, que sembla un veterano no? la sortida de pilotes és bestial, però no només la sortida, sinó que també en defensa és agressiu, no perd duels, bé, molt content amb el Pau. I bé, avui en general estic molt satisfet, molt satisfet perquè crec que fem un partit molt madur, en pilota, sense... La posició de l'Andrés ens dona balanç, balanç. Si puja el Jul, ell ja està allà, ell ja és defensa, és defensa. Evidentment, ell pot donar sortida, i pot donar continuïtat i, i fluïdés al joc, però sobretot ell està pendent de les vigilàncies i això és el que potser ens, ens trobàvem a faltar ara. No? Els dos pivots anaven endavant a pressionar i a l'esquena ens trobaven allà. No? Eh, bé, crec que hem ajustat això i en general hem fet un partit molt bo, molt madur, l'equip molt ben pilota, però sobretot sense. Era un partit de d'agressivitat, d'intensitat, intensitat, Roza és això, segones pilotes, i en, en moments també hem patit, però hem sabut patir, hem defensat moltíssims còrners, bé, molt content, avui estic molt satisfet i crec que és una reacció de grup eh, sensacional avui. Coses molt positives, sí. Eh? Marta. Hola, Xavi, Marta Ramon, en directe Hola. al Barça jugar 1. Eh, posant el focus més en la figura de, de Christensen, eh, aquesta aposta és una aposta circumstancial, eh, concreta de lectura de partit d'avui, o és una aposta que, que veig que la valores positivament, veurem més a llarg termini i la podem veure eh, més partits de, de cara endavant, sobretot tenint en compte que, que ve l'eliminatòria del Nàpols, també. Sí, no, no, està clar, una opció, i avui ha sortit molt bé, i parlant amb ell eh, ja fet temps que l'estem provant als entrenaments a per dins, no? perquè s'acostumi a mirar eh, doncs, aviam qui li ve jugar de primera, però té la capacitat tècnica per, per jugar dins, que això és el més important, no? costa jugar dins no hi ha espai, no hi ha temps, però ell té la capacitat, té les dues coses, defensivament molt bo, guanya duels, però a part pilota ens pot donar molta fluïdesa no? mica en mica s'ha d'anar trobant en aquesta posició, però crec, crec que és un, un encert i ell s'ha trobat a gust Hola, Xavi. Hola. Buenas noches, Adrià Alves, en directo para el carrusel de la serie Moguts de Ser Cataluña. Has dicho en la tele que vais a recurrir la segunda amarilla de, de Víctor Roque y que es un error. Claro, ayer hablabas de la liga adulterada, de la presión de los árbitros. ¿Crees que al final, en este tipo de jugadas, eh, todo esto afecta? Pero sí, si otra vez lo habéis visto vosotros. No hace falta que lo diga yo otra vez. Hoy gran partido del equipo, estoy muy contento. Yo solo pido que nos dejen, que nos dejen competir. Solo pido esto. Ya no voy a hablar más de los árbitros, porque luego se me gira todo en contra. Pero que nos dejen competir, porque hoy es otro error flagrante, sin más. Y desde el primer partido, si lo dije en Getafe, yo creo que estamos pagando lo del caso Negreira, tengo ninguna duda. Esa es la realidad, esa es la verdad, lo que siento yo. Pero ya no voy a hablar nunca más, nunca más de los árbitros. Ya está el partido, ha sido un gran partido, el equipo se ha fajado, ha estado espectacular. Creo que notas muy positivas hoy. Ha marcado Lewandowski otra vez, Vítor, los jóvenes. No está muy bien con balón, sin balón y hablamos de fútbol. Pero la, la realidad ya lo estáis viendo. No hace falta que lo diga yo otra vez. Porque si no, luego me matáis. Sí que me matáis. Sí, sí me matáis. Pero esto, ¿qué te tengo que decir? No mentira. Esa es la verdad. Otro error otra vez. Alfredo. Alfredo Martínez, Onda Cero. Eh, dos victorias seguidas eh, después de un calendario, como tú decías, infernal. Ahora que viene una semana de descanso, ¿crees que es un punto para empezar a construir y que el equipo, a partir de ahora, tenga una muy buena dinámica y pueda coger la mejor versión de la temporada? Bueno, la palabra construir no la voy a decir más tampoco. Pero sí, sí, eh, muy positivo y creo que nos irá bien también. Bueno, nos hubiera gustado jugar la semifinal de Copa. Pero nos vendrá bien por, por el otro lado, que descansar, el equipo está realmente fatigado, con muchos minutos acumulados, muchos partidos en muy poco tiempo, y nos vendrá muy bien. Y también la victoria, lógicamente, nos da moral, nos da confianza. Bien, es un gran partido para, para el grupo y ahora descansar, recuperar gente para, para el día de Granada. Hola, Hola Xavi, Elena Condis, Cadena Cope, aquí. Bueno, supongo que hoy es la última rueda de prensa en la que vas a hablar de los árbitros, porque sí, acabas de decir que nunca más vas a, a hablar de esto, pero hoy a Ancelotti le han preguntado por tus declaraciones de competición sí, sí. adulterada y ha dicho yo no me bajo a ese nivel. No es de profesionales, ya que es la última vez que le puedes decir a Ancelotti. Nada, sí si yo, yo tengo muy buena relación a Ancelotti. Igual se ha sentido presionado por mis palabras, pero no, no tengo nada que decirle a Ancelotti, de verdad. Si no va con él esto. Esto no va con él. Todo el respeto a Carlo Ancelotti, solo faltaría. solo faltaría. Raúl. Hola Chávez, ¿qué tal? Hola. Buenas noches. Raúl Fuentes, de Radio Marca en Directa. Eh, cuando hablamos de, de la Minya Mal, que siempre decimos que es un chaval y que hay que ir eh, poco a poco, pero cuando le ves que le fluye el fútbol así de una manera tan natural, eh, ¿no te dan ganas de, de darle mayor liderazgo ya definitivamente? Pues, como no le dé el brazalete de capitán, sí, ha jugado ya a los 90 minutos varios partidos y, bueno, confiamos en él. Tiene toda mi confianza, él lo sabe, he hablado mucho con él. Bueno, es una aparición de las que salen pocas en, en años. Depende de él. Yo creo que no tiene techo. Le hemos hecho un plan también específico de, de fuerza, lógicamente es un adolescente, pero se está notando. Creo que ha trabajado muy bien, muy bien. Y bueno, marca diferencias, ¿no? Hoy te das la sensación, esa jugada, esa ruleta, de que estamos ante, ante algo diferente, ante alguien especial. Hola, felicidades por la victoria en Aldecoa, en directo Gracias. para la Radio Victoria. Eh, felicidades por la victoria, victoria que se ha fraguado en dos pilares fundamentales, pregunto. Uno, que el Barça ha penalizado todo lo claro que ha tenido. Y dos, que ha sido muy sólido y muy tranquilo cuando ha estado con uno menos sí, hemos defendido muy bien en ese momento y hemos sido efectivos también hoy. ¿no? no hemos tenido muchas, muchas ocasiones. creo que el alavés también ha tenido sus ocasiones, pero hemos madurado el partido con balón, sin balón. hemos estado muy bien y era... les he dicho que para mí la clave hoy era defender bien, estar sólidos, generosos en el trabajo, y todo el mundo se ha, se ha fajado la verdad. muy bien. Mendizorroza te exige esto. segundos balones, cornes, faltas laterales, centros. bueno. Eh, No gana tot el món aquí d'aquesta manera, i la veritat és que és un, una victòria important, sí. Jaume. Jaume Marcet del, del diari Esport. Et volia tornar a preguntar per la Min. Tu el vas fer debutar amb 15 anys. És mm. que el coneixem des de que era prebenjamí, sabem de les seves possibilitats, però en aquell moment t'imaginaves... Eh, com competiria, com milloraria, com progressaria, no sé, avui no sé si no ha fet el partit més brillant perquè no ha marcat o no ha donat una assistència, però se l'ha vist com molt madur, no? Vull que mires el DNI i dius, no pot ser que tingui 16 anys aquest nano, el mateix que deies de Coversí, mm. et, et sorprèn o quan vas apostar per ell amb 15 anys ja, ja t'imaginaves una miqueta tot això? Home, ja els que tu les tu l'has vist també en molts partits i ja, ja veus que és algo diferent, no? Però sobretot destacaria el que dius tu, que com competeix, com ajuda el lateral, que no es cansa, no es cansa amb 16 anys, fa molts, molts quilòmetres en, en alta intensitat, se'n va del contrari, de jugadors forts, de jugadors ràpids, bé, jo crec que és un talent descomunal i ja he dit abans, és una aparició que... Pocs com, pocs com ell, la veritat. Molt content, molt content perquè la humilitat que té el treball, sobretot defensiu, l'altre ja, ja és innat. Però com es situa, com tanca, com ajuda el lateral, això és, és vital per l'equip, per això està, està jugant de titular i molts minuts. Pol. Sí, bones, Xavi, aquí Pol Ballos per, per Dialètic. Ah, és, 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 un partit que probablement es doncs, recordarà per Christensen jugant de pivot, però també ha, ha, ha causat que Gondogan i Pedri juguessin més endavant els dos. No sé si tu en tenies moltes ganes de poder posar els dos a davant, una cosa que no has pogut fer molt durant la temporada, i si estàs content amb el que has vist. Sí, molt content. Avui estic molt content per molts motius però especialment doncs, perquè sí, perquè el Gundogan i el Pedri, la seva posició natural és allà, a fer l'última passada, com el primer gol, com el segon gol del Pedri, és allò. Allò és el, el talent que, que, que tenen ells, és, és aquest, no?, de marcar la diferència en l'última passada, en el gol, molt content. La posició natural de Pedri i Gundo és allà, diem nosaltres el, el quadrat, no?, per atacar línia defensiva. Però bé, també tenen la capacitat de jugar a la base, i avui crec que la nota més positiva és l'aparició de, de Christen sent també en aquella posició que crec que ens pot donar molt. Gràcies, bona nit. Gràcies. Bona